El meu nom és Blai López Oulet, tinc 36 anys, m'he dedicat professionalment a lo que és el tatrall i a part som soci del Mallorca. Bueno, el primer de tot va ser Marató de Sable, 75a edició, que l'han otorgat a l'edició més dura de totes, i més que res perquè varen córrer 52-56 graus de temperatura, i l'altra és la cursa de l'Everest al Reis, completament diferent. Va ser una gran experiència degut a que mesos anteriors vaig estar a punt de perdre els meus dos peus en un accident de la meva exfeina. Me varen passar 4 tonelades i mitges per damunt de dos peus, que va ser una màquina lavadora de palets. El meu servei donava ordres als peus i els peus no anaven ni avant ni enrere. I, bueno, gràcies a força del meu equip i força de voluntat, pues, vaig poder treure endavant i vaig poder completar l'Everest als Reis en una gran posició i amb un gran satisfactori interiorment. No? Ara mateix el meu repte principal és Costa Rica, el febrer de l'any que ve. Primer de tot me trobaré un terreno molt humit, tropical totalment, i bueno, ja m'han dit que ja molt de dies me trobaré que farà un sol, que creem més cura a les llebres. Quan se pateix. Això és una cosa que és molt mala de regular. Bueno, jo som mallorquinista des de petit, sempre ho he estat, i bueno, és veritat que hi ha moments que dins de Mallorca hem patit, en moments hem disfrutat moltíssim. Crec que el patiment és per igual, però bueno, realment qualque partit és veritat que tenim mala sort i si pilota no molt vol entrar, i qualque vegada se pateix més de lo que, per exemple, s'ha fet una ultra distància, no? El partit del Rayo, que estàvem allà a quedar primera o a quedar segona, i bueno, en el minut 93, gràcies a Nadon, pues, i a tot l'equip, pues, vàrem poder quedar a primera i fer una passa tan van, no? I això va ser un moment bastant durillo per als mallorquinistes. Però bueno, ja diuen que qui lo sigue lo consigue, no? Està clar que lo millor en aquests moments no està, els resultats no són com esperàvem, però hem de tenir en compte que no només és quan se comença una temporada, sinó és com s'acaba, i en aquests moments el motor s'ha acabat de posar en marxa, es començat a li donar un pot de forma i un pot de rodatge, i estic segur que tant els meus resultats a les carreres com el Mallorca seran positius al final de temporada.